peces més... no volia dir especials, no, perquè totes són especials, però diferents, perquè ara ja no fa treballs petits amb boix, sinó que ja fa tota la soca de l'arbre. No sé, vull dir que veurem els costats, d'aquí en altre temps m'hi sortint 4 o 5 coses. No, perquè busco arbres morts. Si bé, però un arbre d'aquests, a temps enrere, podíem haver fet 3 o 4 coses, ara ja només amb bull, ja molt. Bé, això ja ens permet veure doncs, com l'Àngel va progressant, va canviant i ens va oferint aquesta mostra que tant de bo que fos, si no cada any almenys cada 2, que poguessin anar veient el treball, perquè de veritat que Àngel, arribant aquí, queda sorprès, perquè dius, caram, l'Àngel, sí que ho ha canviat, això és diferent, d'una altra forma, d'una altra manera. Que jo dic l'Àngel i la senyora... No, jo no. Bé, no només dius, mireu, tinc aquí al costat el president del centre i en nom d'ell i de tota la Junta donem les gràcies a l'Àngel, us donem les gràcies a vosaltres per haver-nos acompanyat a la inauguració i encomanar-vos una feina que quan sortiu, quan l'hàgiu vist bé, doncs totes aquelles persones que trobeu els hi pugueu dir aneu fins al centre, aneu a dalt a la sala d'exposicions i veureu quins treballs hi ha. Tenim tots els dies de la festa per poder venir, per poder tornar, per poder portar els convidats i perquè tothom quedi satisfet. Després, si l'Àngel serà per aquí, doncs ell ja ens acabarà d'explicar els detalls, perquè n'hi ha, perquè cada arbre d'aquests és d'un lloc especial, cada un té la seva història. Aquest mateix sembla mentida, però diu que era sencer i l'ha hagut de buidar tot. Esclar, és molt diferent aquest que el que tenim a darrere. El que tenim a darrere ja era mig mort i només ha hagut de buidar una mica. Tot això, esclar, si no s'explica, no s'acaba de veure clar. Però a més hi ha aquestes formes tan estilitzades, com aquest soleter, que és tan curiós, i més per llum que ha posat a dins. És que ara, a més, l'Àngel se'ns va tornar decorador. Perquè ja incorpora el llum, ja incorpora més aquestes ombres i això, va molt bé. Àngel, que és algun com l'altre, moltes gràcies per molts anys que heu aquí i ara disfrutem tots plegats. Ho celebrarem una nit. Ara, perquè hagin fet amb el permís del president la inauguració oficial, que ell digui doncs per inaugurar l'exposició, doncs vinga, celebrem-ho tots plegats i serà una manera més d'entrar dintre de la festa. Moments com aquests no es paguen amb diners, perquè passem d'una alegria a l'altra. Vinga, la vella, amb tot el que de Déu de flors, que això ni a València. És València, a fora, els cadells, la xocolatada, estem ja en plena festa. I ara aquí, mireu, el súmum de l'art de la fusta. I l'art de la fusta a la vila del moble. Això ja es pot demanar més. Per tant, per molts anys, moltes gràcies d'haver vingut, celebrem-ho tots plegats i la festa continua fins dilluns almenys. Que bé, que més, doncs encara. Molt bé!